València moltes s'han enfrontat als seus límits i han demostrat la seva valentia. Entre les nadadores que avui han participat en el triatló de València hi havia qui tenia una por insuperable a l'aigua fins avui. Me ahogué 2 veces y bueno, tengo bastante miedo y hoy lo he conseguido. No cal ser una gran esportista per a participar en un triatló, sols tindre la valentia de posar-se a prova. He tenido que aprender a nadar, he tenido que aprender a ir con calas en bici de carretera y a coger fondo. En eixir de l'aigua i sense recuperar l'alè s'han d'equipar ràpidament per agarrar les bicis i pedalejar durant 8 quilòmetres. Iba pensando, disfruta, venga, estás en la bicicleta, luego va la carrera a pie. Entre els equips participants n'hi ha un, el Passatge, que s'ha format fa només 2 mesos a través de les xarxes socials. Ahí es donde estaba ya asustada y cuando iba a la carrera a pie me iba pensando, ¿quién me manda a hacer esto? A este triatló femení s'ha tret la targeta roja contra el maltracte. La causa de esta carrera del triatló de la dona és contra el maltracte i a veure si serveix una miqueta també per a conscienciar la societat. L'altre missatge d'esta prova és que sempre és possible superar-se. Altres que també porten mesos preparant-se, però